El celler Josep Foraster és una de les visites més recomanables que es poden fer a Montblanc i la Conca de Barberà, per no estar seguint el ramat. Bé, ja m'entens. Josep Foraster és un celler familiar. A les visites us atenen els membres de la família que fan una pausa de feinejar al celler o a les vinyes. La primera parada és gaudir del paisatge. Tot passejant descobrireu el valor de la vinya ecològica, de les varietats autòctones de la comarca, com el trepat en vins negres o el macabeu en vins blancs. El celler està envoltat de natura, als afores de Montblanc. Un cop a dins feu un tomb per la sala de tines, descobriu el silenci de la sala de botes i us endinseu en un museu amb estris del camp. Perquè els Foraster són una família de viticultors des de fa generacions. Al tas descobrireu la finesa i l'encant dels seus vins, especialment els de trepat, amb la nova gamma de Julieta i Pep, homenatge de Ricard Sebastià a la família. El celler té botiga i podreu comprar vins i escumosos.